Anem amunt, anem enllà. Preneu la vida, preneu la mort. Després de mort seré més viu. Després de viure aquesta mort, serem tots més eterns. I jo podré ser tu, i tu podràs ser jo. Anem amunt, anem enllà. Serà el teu cim, aquest poema. Seré per tu la vida i la mort. Serà l'amor la teva arrel, però també la llum i la terra i la gent. Seré per tu cada paraula, cada eternitat. Anem amunt, anem enllà. Sembrem la terra, fem que creixi. Reneix el poble i es fa de dia. Descansa el poble i es fa de nit. Però algú es desperta i vigila totes les cases per salvar-nos la pell i protegir la llengua i tenir-nos bé i sencers per sentir-nos més. Només l'amor serà la teva arrel.